En aquell moment és que allò era una novetat, era al ser algo nou, i la novetat era l'esperit també, les coses que es diuen, així com ara algunes de les coses que vosaltres dateu, que són normals, en aquell moment eren coses a millor atrevides, i tenien... I allò donava al mateix temps unes ganes de fer alguna cosa. I uno sabia que estava fent alguna cosa important. I veiem que donava vida a elles, perquè entonces eren únicament xiquetes, i també a nosaltres. Jo me'n recordo que en aquella època dins de mi hi havia un canvi molt gran, perquè era perseverar en les coses, fer-te present tu, a tu mateixa. I jo me'n recordo de moltes coses, però que no sé si això ho tinc que gravar ahir o què, perquè me dona un poc de reparo. Pues sí, va ser per mi molt important. Començar a estudiar per la nit, treballant, que treballava en una fàbrica. I bueno, molt gran. Per mi és que va ser una experiència molt gran. És així des d'un dia, de 2 dies sense menjar, només en l'opuesto, i us diners. Aneu sent a l'equipet, i anaven al poble, potser li demanaven al capellà socorro, se buscaven el dormir i tot, i després 21 bufa, coses d'aixes en el peu, la recordo Maria Jesús plena de bufes. I bueno, i vosaltres, el cor apretat, però tenim que fer-ho, les proves de... Aquest campament va ser com una explosió de com estàvem per dins. Un progrés i com una família que ha augmentat en mi, perquè tinc un munt d'amistats i de recuerdos molt bons. A mi un canvi, una milloria. I ara, el que diu Mila, també te queda aquesta cosa d'això, de cada dia pots millorar un poquet en tu. El xillit dels scouts és sempre listo. ¿Para qué? Para servir. La palabra es servir. Y en les guías bien preparadas, creo que es, ¿no? Pues preparadas ¿para qué? Para servir. Yo creo que la palabra que definís el escoltisme es servir. Porto amb mi les coses que em vas dir. El teu amor, el meu verí, una part de tu em floreix a dins. El meu amor, el meu destí. Soc feliç, prop del perill. Sóc com un desig, Queda amor en aquest món i t'estimo molt, i també tinc por. Sempre porto un tros d'ahir i un altre cop m'escapo, i un altre cop m'escapo. Sempre porto un tros d'ahir i un altre cop m'escapo. Van plorant els núvols grisos i ens fan enyorar el bon temps, el record del que vam ser, que tot se'n vagi a la merda. Recordo que t'ho vaig dir, que seria millor així. No sé res però m'ho vull creure, que al final s'ha decidit, si en el fons som la veritat de tot el que ens ha passat. Som la sort de seguir aquí.
millor paraula és família. Jo diria valors. Amics. Risas. Convivència. Família. Conviure. Y es lo que se gut y lo que se ve, la forma de viure. Creixement i forma de vida. Una forma de viure i conviure. Una experiència molt bona i que la tornaria a fer gustosament si tinguera la mateixa. És un projecte de vida que t'ajuda moltíssim. En una paraula, llengua. Créixer com a persona. Aprenentatge. Jo tampoc, per no repetir-me, diria sobretot treball en equip. Treballar sense esperar res a canvi. Una experiència molt bona que tinguérem. Un gran treball. És un ambient de companyerisme molt important per lo que després ve la vida real. Amics. Jo vaig a definir en 3, y no necesariamente en este orden, ¿vale? Amistad, compromís y la última natura. Jo la vaig definir en 2. Impressionant. Compromís amb gent molt pròxima. Necessàriament necessari. Deixar el món en millors condicions. Autoconeixement. Per a mi és impossible definir guies en una paraula, és de veres. No? Perquè són tots els valors en els que ens han educat i eduquem i hauria de dir-los tots. Des del compromís a l'amistat, al companyerisme... És que... Família. Creixement personal. Una convivència molt bonica i que quan més prompte les comencen, millor per ells. Aprenentatge. Amics. Noves experiències. Amistat. Un estil de vida, una forma de ser i amistat per tota la vida. Descobrir, desaprendre. Família. Per mi, una gran família de grans i xicotets. Un estil de vida. I per mi és la vida mateixa. Servei. Una elecció de vida, una forma de viure. Ha sigut un progrés i com una família que ha augmentat en mi, perquè tinc un munt d'amistats i de recuerdos molt bons. A mi un canvi, una milloria. I ara, pues, el que diu Mila, també te queda aquesta cosa d'això, de cada dia pots millorar un poquet en tu. El xillit dels scouts és sempre listo. ¿Para qué? Va servir. Servir. La paraula és servir. Y en les guías bien preparadas, creo que es, ¿no? Pues preparadas ¿para qué? Para servir. Yo creo que la paraula que definís el escoltisme és servir.